No és just que tu menges tu tot. Aniré a parlar amb Raquel i li explicaré com van ser les coses. I per a què, digo? Com que per a què? Parlaré amb ella. Li diré que vaig espentar-te a fer-ho. Que jo vaig tindre eixida de merda. No sabria de res. Per a Raquel he caigut. L'he vista més fotuda que mai. En raó, Tommy. Em caga en la hoche. I ho has dit a Blanca? Sí. I em mirava com si no em coneguera. Una altra que mai no em perdonarà. A tu no t'ho agafes tan fort. Tan fort? No, no és fort. Que la papereta és de les bones. La nit havíem de sopar junts per començar a apanyar les coses amb Xavi. I jo què faig? Vaig i l'estaque fins al mànic. I ara damunt la vergonyís davant del seu fill. Ja has comentat que Raquel t'ha despatxat. No. No he pogut. No he tingut collons. Si quasi no podia parlar. Cagançós! Que Blanca és el que més m'estime. Però com collons he pogut cagar-la així? L'hem cagat els dos. Junts. I te ho estàs carregant tot el llom. Vols que parli amb Blanca? No, deixa-ho estar. Parla amb ella, Tommy, no ho deixes córrer. I conta-li com va ser tot. Des del primer moment. No ho sé, Diego.